Hola, bon dia. Nosaltres som l'Eric, el Biel, el Jimmy i el Francisco. I avui us presentarem l'ós peresós. L'ós peresós és un mamífer que es desplaça molt lentament. Pertany a la família dels ossos formiguers, però no s'hi assembla gens. Té el cap arrodonit, el coll i la cua curts, els braços més llargs que les cames i la seva velocitat màxima és de 2 km/h. Gràcies al seu pelatge, és quasi invisible per als seus animals depredadors, com l'àguila o el lleopard. Té les urpes llargues i corbades que els serveixen com a ganxo per enfilar-se als arbres. També tenen utilitat defensiva, els seus dits estan units i és un gran nedador. La seva mida comprèn entre 40 i 75 centímetres i el seu pes ronda els 4,5 kg. Viuen als boscos de Mesoamèrica o Sud-amèrica, on també els anomenen com els pericos ligeros. I gràcies per escoltar la nostra presentació i espero que us hagi agradat.